Hola, sóc Devid Copperfield i ara us faré un truc de màgia. Teletransportaré Carles Puigdemont de Brussel al Parlament de Catalunya. Ai, mare, Baixeu el tub teletransportador. per Catalunya. Ara direm unes paraules màgiques. A la cason, zoi do cagon. Pugeu al tub. Carles Puigdemont ha desaparegut. Estarà al Parlament el dia 30?